Bon dia o bona vesprada. Com esteu, elefants? Com esteu, conillets? Com esteu portant tot lo d'estar amagats a casa i estar avorrits? I pot ser que damunt isquen més emocions, no? Perquè estarem en ràbia de no poder eixir, o estarem en tristor de veure el que està passant. Pot ser que discutim amb el nostre pare, la nostra mare, el germà, però això anem a agafar com una oportunitat, no? Per a parlar a casa, per a estar a gust, per a raonar. És l'hora de fer coses que abans no havíem fet, com per exemple podem fer el racó de la tortuga, perquè pense que va ser molt útil ara, perquè hi seran molts conflictes que nosaltres mateixos podem resoldre. També podem fer, amb l'ajuda dels que tinguem a casa, el racó de la calma o el racó del diàleg, que pense que sí que va ser molt, molt, molt important. Elefants, Luara, Martín, Nicole, Celeste, Llum, Héctor, Marcos, Martí, Arnau, Salomé... M'estic oblidant, segur de molts, però és que vull referir-me a tots els meus elefants que vos trobé a faltar i que és hora de, per favor, aprofitar tot el que nosaltres hem après amb el projecte de les emocions per a aquest moment que és tan difícil de comprendre, tan difícil de viure, treballar tot el que hem après. La ràbia, l'amor, l'estat d'estar cansat, la nostàlgia, el trobar a faltar, la impotència, l'ansietat, l'alegria, que segur que també trobem moments d'alegria, de poder estar amb els pares, de jugar a casa i no estar sempre fent fitxes, no? Així que, per favor, vos demane que feu el racó de la calma, el racó del diàleg i el racó de la tortuga. Vos trobem molt a faltar, però des d'ací, des de l'altre costat, des de ma casa, amb Lupo, Neko i Noa, jo estic ací. Així que, per favor, feu-me cas, porteu-vos bé el que pugueu. Vale? Què vol dir portar-se bé? Doncs no res, simplement raonar. ¿Vale? I ajudar en el que puguem, perquè a vegades tenim un sentiment que no sabem el que és. I jo pense que és molta impotència de no poder eixir, és molt injust. Però nosaltres podem fer que això siga millor. Així que nada, un beset molt gran i a fer el racó i espere dibuixos, ¿vale? Un beset, vos estime!